Hola, avui de nou us parlaré d'una escultura del Museu d'Arqueologia de Catalunya, de l'anomenada Deessa del carrer Paradís. Es tracta d'una escultura femenina, de grandària natural, sembla que feta per ser vista frontalment, a la qual li falta part del cos, els braços i el cap. Va vestida a la grega, amb túnica fina i imatió, i porta unes sandàlies típicament gregues. Si us hi fixeu, és un treball de gran qualitat tècnica. Els detalls dels plecs, el drapejat, els volums, fins i tot el material. Es tracta de marbre del Pentèlic, de la zona de l'Àtica, de Grècia. De fet, avui dia es considera que és l'escultura antiga de més qualitat trobada a la ciutat de Barcelona. El seu estil ens porta cap a models hel·lenístics desenvolupats a final del segle IV abans de Crist, a partir de la còpia d'una escultura sobre Coreo Persèfone feta pel famós escultor Praxiteles. De fet, aquests models es van posar molt de moda a començament del segle I després de Crist, en època de la dinastia Juli-Clàudia, que, a més, coincideix amb el període fundacional de la ciutat romana de Barcelona. Així, què hi feia una escultura de tradició hel·lenística i de tan bona qualitat a la Barcelona de començament del segle I després de Crist? Qui representava aquesta escultura? Per trobar algunes pistes sobre aquestes incògnites, haurem d'anar enrere en el temps, en el moment de la seva troballa. L'escultura va ser descoberta el 1875, en unes obres de fonamentació d'un edifici del carrer Paradís, concretament el número 5. El carrer Paradís està situat allà on hi havia l'antic fòrum de la ciutat romana de Barcelona, però també on s'alçava el temple d'August, els vestigis del qual encara podem veure en el mateix carrer Paradís, en el local del Centre Excursionista de Catalunya. Així doncs, suposem que la nostra deessa hauria format part d'un conjunt escultòric exposat al fòrum que representaria diverses divinitats. Encara que també aquest grup escultòric podria haver representat part de la família imperial, part de la família Juli-Clàudia. Bé, després de tot, mai sabrem del cert si la nostra deessa era realment una deessa o bé una princesa imperial.